Estem a la meitat de juny, però les altes temperatures ens transporten a ple estiu. Les condicions climatològiques d'aquests dies han omplit el paratge del Pou Clar de banyistes que busquen refrescar-se i combatre la calor de la millor forma possible. Des de fa un mes, el Pou Clar està sent sotmès a obres de reparació dels danys ocasionats per les tempestes de l'hivern. L'episodi de pluges de desembre i la nevada de gener que van afectar Ontinyent van causar nombroses destrosses tant al paratge del Pou Clar com a l'àrea recreativa de Galindo. En aquesta última, les obres ja han finalitzat i ara tots els esforços se centren en la zona de bany. Per a les dues intervencions s'ha destinat un pressupost pròxim als 100.000 euros. Des de l'Associació d'Amics del Pou Clar, entitat que treballa per la preservació del paratge, valoren les actuacions que s'estan portant a terme a aquest espai. Des de l'associació estem veient que va en funcionament tot, estan arreglant-ho conforme esperàvem i va, espero que vagin més apressat de lo que esperem també perquè la gent pugui gaudir de poder-se banyar aquest estiu i disfrutar d'un guany que tenim avui ja i respectar tot el paratge també. La gent que tinga un poc d'espera, nosaltres pensem que es pot allargar a lo millor a principis de juliol les obres, però que respecten perquè és un perill. A part de que si entren en llocs que està tendre el material o la cimentació, pues, l'únic que fan és retardar les obres. Des de l'Ajuntament d'Ontinyent estimen que les obres acabaran a finals de mes i malgrat que actualment està prohibit l'accés i el bany al Pou Clar, ontinyentins i visitants no han pogut resistir-se a estrenar la temporada.